Molt bona tarda a totes. Gràcies per haver vingut i acompanyar-nos avui en aquest dia tan especial per nosaltres i per molta gent que nosaltres volem comentar. En primer lloc, recordar una altra vegada la Muriel Casals, una persona que també defensava perquè les persones nouvingudes entenguessin que aquí hi ha una cultura, una llengua, una història que es diu Catalunya i que s'ha d'estimar igual que els hem d'estimar nosaltres amb ells també. Per tant, un record també per ella. Per un costat, nosaltres volem dir que no som una entitat que seguim protocols ni gens formalistes, això ja ho sabem, ja ho sap molta gent, i per tant, si d'una manera molt sincera volem donar gràcies a l'Institut de Drets Humans de Catalunya per aquest premi, és perquè gràcies a aquest premi és un reconeixement per un costat en una feina que s'ha fet sovint molt amagada, sovint també en persones que han hagut d'actuar de manera anònima per no perdre el seu lloc de treball, i ha estat un recolzament per moltes persones que nosaltres també volem agrair i que malauradament no podem dir el nom. Sí que volem dir d'una manera molt especial que quan vam rebre la trucada de bon dia donant-nos aquest premi, evidentment de seguida vam comunicar-ho a la Susana, en Ferran, a l'altra Susana i a la Laia, a l'equip que formem part de Noves Vies. També ens vam recordar d'una manera especial del pare de la Laia, que avui precisament fa un any que va morir, igual que també em vaig recordar de manera molt especial de la meva mare, que ja no està aquí. També volem recordar a una persona, Vicenç Galea, un educador social sovint molt ignorat per part de l'administració i per moltes entitats, i que va fer una tasca molt important per la defensa dels drets dels menors immigrants no acompanyats, i també a Ignacio de la Mata, no sé si estàs aquí, Lourdes, no te veo, però crec que estàs aquí, a Ignacio de la Mata, quizás jo diria el mejor abogado que ha habido para la defensa de los menores. Gracias por estar aquí, y te lo digo de verdad, y lo sabes. I també volia recordar a Gemma Grau, que va ser la cofundadora de l'associació Noves Vies, i després també voldria recordar d'una manera molt especial que ens ha ajudat en aquesta tasca, aquest recorregut jurídic a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Dret, en concret al projecte Dret al Dret, i d'una manera molt especial també s'ha de dir Antonio Madrid, el professor d'universitat, igual que també l'Àngeles de Palma, una professora que en la seva tasca, que moltes vegades no es veu, està fent que la universitat s'acosti al món social. I ara ja volíem comentar també el següent. Aquest premi ens serveix per aquest reconeixement, que està molt bé, perfecte, però també per visibilitzar que moltes de les que estem aquí puguem conèixer què és el que està passant. La setmana passada llegíem en els mitjans de comunicació i per la tele també vèiem això que s'ha descobert ara de les ones gravitacionals. Jo no sé el que és, però que sí que em va quedar clar és que aquest descobriment feia que ara l'univers, que es veia d'una manera, ara es pot veure també d'una altra manera. Doncs la realitat dels menors immigrants no acompanyats, fins ara també la vèiem d'una manera, administració, entitats, educadores, molta gent, però ara l'Institut de Drets Humans ens acosta a veure la realitat dels menors immigrants d'una altra manera. I per tant volem aprofitar que tot el que diem aquí serveixi perquè conjuntament aquesta casa de la qual sorgeix moltes administracions i molts professionals, treballem de manera conjunta perquè segueixi garantint d'una manera més eficaç els drets dels menors no acompanyats. Seguint la comparació això de l'univers, quan arriba un menor immigrant a Catalunya, una de les administracions que topa un dels planetes per un costat seria la Fiscalia de Protecció de Menors. No sabem si ha vingut algú d'aquí de la Fiscalia, però l'únic que volem advertir és que existeix el que se'n diu una jurisprudència del Tribunal Suprem, per qui no sigui avançat en el món del dret. El Tribunal Suprem fa un any va emetre una sentència i va dir això que jo dic, això, com deien les nostres àvies, això va a missa, això s'ha d'aplicar sempre. I que deia que un menor, quan arribi aquí amb un passaport, ens l'hem de creure sí o sí. Això va dir el Tribunal Suprem, en paraules més tècniques. Per tant, el primer que demanem a la Fiscalia de Protecció de Menors és que apliqui aquesta sentència i deixi de no aplicar aquesta sentència, que encara ho està fent de manera malauradament. Per un altre costat, també volíem destacar els Mossos d'Esquadra. Hem presentat moltes queixes al síndic de Greuges, com aquí abans s'ha comentat, dient que els Mossos d'Esquadra no poden atendre a un menor immigrant no acompanyat com una persona delinqüent. No es pot acompanyar a un menor amb un cotxe patrulla, no es pot acompanyar tampoc a un menor.
No es pot... Aquesta persona és una persona menor d'edat i, per tant, existeix un dret, que és el dret a la dignitat, que moltes vegades oblidem, i el síndic de Greuges, amb una resolució i amb diverses resolucions, ho està dient. No ho diu Noves Vies, ho diu el síndic de Greuges. Per tant, això seria per un costat. També dir, recordar als Mossos d'Esquadra que un menor no pot ser acompanyat a la Policia Nacional perquè se li tramiti una expulsió, perquè recordem que és un menor d'edat. A l'Ajuntament de Barcelona li volíem recordar també que hem presentat diverses queixes i ens han donat la raó ja al síndic de Greuges de Catalunya i estem pendents que el síndic de Greuges Municipal de Barcelona ens doni la raó que un menor, quan arriben aquí, ha de ser acompanyat a un centre de protecció. No se l'ha d'acompanyar a la Fiscalia, que és el protocol que està actualment aplicant a l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, jo penso que l'Ajuntament de Barcelona té molt a dir i molt a fer i nosaltres estem disposats a col·laborar amb allò que faci, amb allò que faci falta. També l'Ajuntament de Barcelona ha volgut posar un pedaç, perdona, aquesta paraula molt col·loquial, fent uns pisos d'acollida d'aquests nois que són expulsats a centre de menors de la DGAIA i van a aquests pisos d'acollida, però és de manera provisional. No és la solució. La solució és canviar la manera en què estem treballant totes les persones que estem al costat dels menors immigrants no acompanyats. Per un altre costat, també volia comentar, i em consta que hagin vingut persones del Col·legi d'Advocats i del Consell d'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Catalunya, que l'assistència jurídica gratuïta s'ha de formar als professionals. S'ha de formar, com diu la normativa. L'assistència jurídica gratuïta, el que coneixem moltes, com això d'advocat d'ofici, és un servei públic. Nosaltres, moltes dels que estem aquí, exigim a la sanitat pública, als metges públics, als mestres públics, la màxima qualitat. En els advocats d'ofici els hem d'exigir la màxima qualitat. És un servei públic. I, per tant, els hi hem de garantir... Hem de garantir que quan una advocada, quan els advocats i advocades estem exercint com a advocats d'ofici, estan fent un servei públic reconegut per la Constitució, que esperem també que la Constitució de la República Catalana reconegui d'aquesta manera i s'aprofundeixi molt bé. Per tant, també recordar l'assistència jurídica gratuïta que ha de canviar bastant, perquè també recordem que l'assistència jurídica gratuïta forma advocades només i advocats, però també quan estem tractant amb persones menors d'edat hem de tenir en compte altres aspectes. I si estem parlant de persones que no han nascut a Catalunya, potser també hem de conèixer altres aspectes d'aquesta persona, d'aquest entorn. Per tant, l'assistència jurídica gratuïta no es pot centrar només perquè una persona, un advocat o una advocada li defensi un dret. Té drets, té necessitats i té molts complements que hem d'atendre de manera global. Per un altre costat, i de manera molt, molt crítica, de manera molt enèrgica, volem fer una crítica a l'Institut de Medicina Legal i Forense de la Generalitat de Catalunya. Els metges forenses de la Generalitat de Catalunya, dels quals dimana aquesta santa casa que avui estem aquí i ho agraïm, no pot ser que els metges forenses estiguin, i si algú vol anar a fiscalia perquè acabo de cometre un delicte, té les portes obertes, que estiguin mentint, que estiguin emetent informes de determinació de l'edat que no es corresponen a la realitat. No, no cal aplaudir, sisplau. Voldria només recordar que la comunitat científica internacional estableix una cosa. El síndic de Greuges l'any 2010 va afirmar també que aquestes proves eren irregulars. El Defensor del Pueblo l'any 2011 va dir que aquestes proves eren irregulars. El Tribunal Suprem diu que aquestes proves són irregulars. El que no pot fer un metge de l'Institut de Medicina Legal Forense de la Generalitat de Catalunya és dir al contrari. Sisplau, deixem de cometre, anava a dir una paraula, com prevaricació, però no la diré. I per últim, volíem destacar la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència i a la DGAIA. Estem, Noves Vies, oberts a parlar amb qui faci falta. Però, sisplau, hem de començar a canviar moltes coses. Ara hi ha hagut un canvi. Aprofitem aquest canvi. Apliquem la doctrina del Tribunal Suprem. Moltes vegades no ens agrada aplicar la jurisprudència. Ho sé, la desobediència és per quan hem de defensar un dret superior, però en aquest cas és un dret d'un menor que no ha nascut a Catalunya i és indiferent, però té un dret que se l'ha de respectar. S'ha de facilitar el sistema de protecció de menors. No el podem tractar com els estem tractant ara. Les entitats que estan gestionant els centres de menors, fundacions, entitats, associacions, no pot ser que se supeditin purament al que estigui marcant la Direcció General de la Infància.
Falta assessorament a joves, falta assessorament als professionals. Nosaltres ho oferim, obrim les portes, tenim professionals de tota mena. Per tant, hi ha sortides, hi ha moltes possibilitats. Cal garantir la transició de la vida adulta en aquests menors. I cal un canvi normatiu que no depèn, de moment, d'aquest Parlament i d'aquesta casa. Però hi ha sortides perquè aquestes persones, aquests menors, assoleixin els 18 anys amb un permís de treball i no només amb un permís de residència. I així ho afirma el síndic de Greuges. Ja per acabar, només recordar-me de tants nois que han passat per la nostra associació, a l'Ebrima, que no sabem si d'aquí per haver estat condemnat per 6 mesos, si haurà d'entrar a presó, el van condemnar senzillament per portar 0,5 grams de marihuana. En Nordin, que el mes de maig tenim el judici per veure si li donen el permís de treball, el mes de maig del 2017. En Mohamed, que ningú de la DGAIA va voler firmar la seva sol·licitud de nacionalitat. A l'Emmanuel, que està lluitant per aconseguir el passaport. En Justice, que està aconseguint a veure si pot renovar el seu permís de treball. A l'Abas, a veure si pot mantenir el seu permís de treball i ser explotat i deixar-se explotar laboralment per no perdre aquest permís de treball. L'Abdul i en Daouda, que estem esperant al Tribunal Constitucional des de fa 8 anys a veure si emet alguna sentència. Mamorou i l'Abdulai, pendents al mes de maig, que tenim el judici de determinació de l'edat, encara que tinguin un passaport. En Gibril, lluitant per aconseguir una oferta de feina. En Munir, no el jugador del Barça, òbviament, pendents del Tribunal Europeu de Drets Humans perquè manifesti si l'any 2006 va ser repatriat de manera injusta i completament il·legal. Aliase Diata, que va morir a les platges de Barcelona l'any 2011. La mare, l'Awal, Jalilu, Amado, Ibrahim, Jersin, Kamal, tants joves i tantes joves que han passat i que seguiran passant per les nostres mans. I per últim, només ja, i amb això sí que acabo, de manera molt sincera, quan vam rebre aquest premi, és un tema més personal, potser, me'l va trucar a la nit i l'endemà al matí, quan estava esmorzant amb el meu fill Jordi, de 3 anys, li vaig dir, mira Jordi, que el papa li donaran un premi a l'Institut de Drets Humans de Catalunya. I em diu, no. I, home, i com és això? Perquè tu ets gran i jo sóc petit. I això és veritat. Penso només que si tots fóssim capaços de ser uns infants a l'hora de treballar i que mantinguéssim aquella senzillesa, que no simplicitat, penso que guanyaríem molt. I m'agradaria molt que tots, com al final d'aquest acte escoltarem, que totes fóssim uns Pol Petits tota la vida. Moltes gràcies. Mireu, jo no anava a dir res perquè ja ho ha dit tot l'Albert i ho ha explicat tot superbé, però sí que volia afegir una coseta més, i és donar les gràcies una altra vegada a l'Institut, perquè penso que una cosa molt important d'avui és que el que ens dona aquest premi és una protecció, perquè quan treballes lluitant contra el maltractament institucional és molt difícil, estàs molt desprotegit. Doncs, per tant, això és una protecció per la gent que estem lluitant per protegir els altres. Gràcies.